Diumenge 3 d'abril es durà a terme el 21è concurs de pintura ràpida a Lloret de Mar. La iniciativa, organitzada pel Club Marina Casinet, té una temàtica paisatgística emmarcada a la nostra vila, és a dir, que se centra en els carrers, edificis o paisatges lloretencs. Les tècniques que es poden utilitzar són l'oli, l'aquarela o altres procediments, i les mides de les obres poden oscil·lar entre els 55 per 33 centímetres com a mínim i els 73 per 73 centímetres com a màxim. Les 3 millors obres rebran una remuneració de 1.200 euros per al primer premi, 1.000 euros per al segon i 800 euros per al tercer, i passaran a ser propietat de les entitats que atorguen els guardons. A més, també hi haurà un premi especial per a l'obra que millor enalteixi la natura de Lloret de Mar. Aquest reconeixement rebrà una remuneració de 600 euros. El mateix diumenge, els participants hauran de segellar les obres al Club Marina Casinet de 8 a 9 del matí. A les 6 de la tarda es donaran a conèixer les obres guanyadores i tots els quadres participants s'exposaran a la Casa de la Cultura fins al 16 d'abril.